Els festers recorren cadascun dels carrers del poble repartint i llançant els objectes que duen a les alforges i que uns portadors s'encarreguen d'omplir. Un vítol marca l'inici. El recorregut està acompanyat i amenitzat per una xaranga que anima a tota la gent que el segueix durant el seu itinerari. Una vegada visitats tots els seus racons, els festers finalitzen el trajecte ja de nit en la plaça Major i fan 3 voltes a l'església per tal d'acabar totes les existències. Don't wanna feel blue.
Els festers intenten superar-se any rere any en les festes en honor a Sant Antoni, però és especial el dia dels parells, on, com es diu popularment, tiren la casa per la finestra, ja que gran part del pressupost es destina a este acte.